il·lusió que poden tenir els al·lots de Madib. Ells són autèntics campions del confinament. Els més de 600 usuaris passen la quarantena a casa i ho fan el millor que saben, tot i que desitgen ja poder tornar al centre, tornar a les seves rutines, a les seves tasques. A la fase 0 de la desescalada, la instal·lació està ja en procés de reconvertir-se per a la tornada dels al·lots, però Marina Simó, conta-mos com ho estan duent. Sí, així és. Per exemple, les 50 persones que estan contractades a necessitat de suport per aquesta àrea, la de l'impremta, estan en ERTO a casa seva, però cada vegada queden menys pocs dies perquè aquest centre torni a obrir les seves portes, això sí, més renovat que mai. Precisament, Pep Balaguer és el responsable d'aquesta impremta esment. Pep, se tracta d'obrir les portes, però amb totes les precaucions possibles. Bueno, les portes estan obertes, perquè nosaltres seguim fent feina, vull dir, tenim... Fem feines de clíniques que no se poden aturar. Ara sí bé que estem en les mesures de seguretat per a les persones, sobretot en necessitat de suport, que, lo que en realitat el que volem és que estiguin en la màxima seguretat possible. S'han fet senyalitzacions, han fet espai de taules en 2,5 metres de distància, tenim protocols de neteja de fer-ne les mans cada vegada que entren, de desinfectar les soles de les sabates, de fer el canvi diari de vestuari en 60 graus de temperatura, bueno, desinfectar els productes que entregaven els clients, vull dir que amb això sí que tenim un protocol que s'ha fet feina. Bé, precisament aquest recorregut és el que estan trepitjant ara mateix, que l'heu senyalitzat precisament per les persones que entren i surten, perquè sàpiguen i mantinguin les distàncies. Evidentment, nosaltres el que fem és intentar senyalitzar perquè les persones sàpiguen per on caminar, ordenades, en les distàncies, que se rentin les mans cada dia d'una forma ordenada. És un projecte que està en marxa, però nosaltres ens hem adonat un poquet perquè volen que quan entrin pues, ells ja tinguin qualque cosa senyalitzada. No és definitiu, però està molt avançat. En aquesta sala de l'impremta que veiem ara, Pep, a cada taula hi havia assegudes 6 persones fent feina. Ara veiem que això no serà possible. No, sí, clar, nosaltres hem reduït unes 70 persones a la capacitat de l'impremta, perquè... Clar, el que he dit abans, que l'important en aquest cas és mantenir les distàncies que han posat 2,5 metres, vull dir que nosaltres som... Hem de preveure molt la salut de les persones. Pep, com duen els al·lots des de casa seva, aquest confinament? Hem vist per xarxes vídeos de reptes que esperen a moltes ganes cada matí que els assoleixen, jo no sé si cada dia millor que l'anterior. Oh, fantàstic, jo crec que no voldran tornar, perquè s'ho estan passant tan bé. En realitat, els professionals que estan amb ells fan una feinada boníssima i li fan passar, la veritat, una estona pues, molt agradable, perquè és molt difícil el tema del confinament. Pep, idò, moltíssimes gràcies, perquè sé que també teniu altres iniciatives i és que quan la cosa millori i aquestes prioritats ja s'hagin assolit, voleu donar, Lluís Boada, responsable d'Agricultura Ecològica, voleu donar una empenta a el que seria sort de mai. Sí, perquè el servei de jardineria d'agricultura té el gran avantatge de que els espais són molt oberts i podem col·locar bastantes persones que en aquest moment no poden estar a altres serveis i es respectar molt bé les mides de seguretat. De fet, ara estem ja fent feina per canviar la disposició, el que vos ha dit en Pep, nosaltres també, a la part d'hivernacle i ombraco ho farem, però també, com que disposem d'altres llocs de feina, com poden ser sort ecològic, la vinya, que en aquest moment les persones que fan feina estan a la vinya, i s'olivera més feines de compostatge, de neteja de la finca, doncs, estem fent feina amb això per poder col·locar el màxim de personal allà per fer feina allà i en seguretat. Lluïsa, a més avui és un dia que esteu d'una hora bona perquè tornau a encetar aquest servei de domicilis, de paelles, de vi també gelat per donar a domicili. Sí. Bé, en el restaurant de Palma Nova feim ara un takeaway de paelles amb una oferta molt bona de 4 castes de paella més la fideuà, també el vi i els nostres gelats. El vi negre, gallinàs i foques, i el blanc, la cusantònia. Lluïsa, idò, moltíssimes gràcies per tot. I ja ho veus, companys, són petites passes per aconseguir un gran repte, i és que totes aquestes persones que conformen aquest centre i fan feina en aquestes diferents àrees tornin a trepitjar-lo i a gaudir d'ell l'abans possible.